En aquest vídeo aprendrem a calcular una de les dimensions, en aquest cas la base, d'un trapezi rectangle, si em donen el perímetre. Bé, si sabem que el perímetre és 90, el perímetre és la suma dels costats. Quins costats té aquesta figura? 10, x, 26 i un que no coneixes. Aquest que no coneixes li pots posar y. Per tant, la fórmula del perímetre serà 10 més 26 més x més y. Si arreglo una mica aquesta igualtat, 90 serà igual a 10 més 26, que són 36, més x més y. I si resto 36 als dos membres de la igualtat, per deixar tan sols les incògnites a una banda i els nombres a l'altra de la igualtat, em queda que 90 menys 36 són 54. Per tant, em queda que 54 és igual a x més y. Com hem dit altres ocasions, tenim una equació amb dos incògnites, per tant no podem resoldre quan valdrà aquesta incògnita. Necessitem una altra equació. I l'equació la traurem de la següent manera. Si dividim aquesta figura d'aquesta manera, amb una perpendicular en aquest punt a l'alçada, una paral·lela a l'alçada, és a dir, una perpendicular a la base, generem un triangle rectangle. Un triangle rectangle d'alçada 10, base B i hipotenusa 26. Però a la vegada puc ficar que la B, si tot això val x, fins aquí, i això d'aquí val y, aquest trosset d'aquí val tota la x menys y. Per tant, la B, en funció de x i y, la puc ficar així, x menys y. I ara la resolem pel teorema de Pitàgores. A al quadrat més b al quadrat és igual a h al quadrat. A és 10, b encara no sé què val, h és 26, per tant, en el teorema de Pitàgores 26 al quadrat, 10 al quadrat és 100, més b quadrat, igual a 26 al quadrat, que és 676. Si jo resto 100 en aquesta equació, en els dos membres de la igualtat, obtinc que b quadrat és 576. I si faig l'arrel quadrada en els dos membres, tinc que l'arrel quadrada de 576 és 24. Això vol dir que 24 és el mateix que x menys y. I ja tenim plantejats dues equacions, una aquesta i l'altra aquesta, que relacionen x i y. Farem servir, com que només volem trobar x, el mètode de substitució, és a dir, aïllarem y. Si jo sumo y en aquesta equació, en els dos membres, obtinc que y més 24 és igual a x. I si resto 24, obtinc que y és x menys 24. Ara tan sols he d'intentar substituir la y pel que he trobat que val y. De manera que tinc que 54 és igual a x més y, però y ara val x menys 24. Simplifico aquesta equació juntant les incògnites. Això serà 54 és igual a 2x menys 24. I ara sumo 24 als dos membres.
54 i 24 em queda 78. I aquí 2x menys 24 més 24 em queda 2x. Si divideixo per 2 els dos membres de la igualtat, em queda que 78 entre 2 és 39 i 2x entre 2 em queda x. Per tant, la x que estàvem buscant és 39 centímetres. Mireu que de manera fàcil podríem fer la prova d'aquest problema. Si hem trobat que x és 39, ràpidament podríem trobar y. Y seria 39 menys 24. Seria canviar la x que he trobat, I això ens dona 15. Mireu que si substituïu això per 39 i això per 15, us ha de donar 90. I efectivament 10 més 26 més 39 més 15 dona 90. Per tant, no us ho demana el problema, però per assegurar-vos que està bé, podríeu fer la prova.